nois! Aquí sóc un altre dia més amb una nova manualitat. Ja sabeu que el nostre lema és el reciclatge. Doncs aquest cop, què reciclarem? No sé si ho veieu, però és un pot de vidre, d'aquests de conserva que sempre en tenim a casa. Doncs us ensenyaré una cosa que podem fer amb ells i a més super bonica i, el més important, super fàcil i entretinguda. D'això podem arribar... Ara faré màgia. Tachan! Veieu? No em digueu que no són super cookies. I tot reciclat. Roba de texà, un cordillet, pintures acríliques i el pot de vidre. I aquest, pintura i botonets i roba texana. Dos models ben diferents i ben eixerits. Després us ensenyaré un altre que no el tinc acabat perquè el vull fer amb vosaltres, d'acord? Què necessitem? Manos a l'obra. El pot de vidre i pintures acríliques, res més, una esponjeta. Jo faig servir aquestes de maquillatge, dels bazars, però podeu fer servir pinzells si no en teniu, o una esponja qualsevol, feu un tallet d'uns 3 centímetres aproximadament i les pintures que vosaltres tingueu i que vulgueu, el color que més us agradi. És super fàcil. La tècnica és... Agafarem, mullem l'espongeta, no la carreguem massa, important que el pot de vidre estigui net, que no tingui cola ni res, que això es treu amb cetona o amb alcohol, que estigui ben net. I ara l'únic que hem de fer és donar-li copets suaus i anem pintant tot el pot, així, a cops, molt suaus. És super relaxant, la veritat. Anem donant copets i anem omplint tot el pot. Aquesta és la tècnica, no hi ha més. Veieu que és superfàcil? Vale, donarem una primera capa. Jo, que sóc molt treballadora, ja ho sabeu, nois, aquest pas ja l'he acabat. I què triguen a eixugar-se? Doncs vora mitja horeta o així, per això és fàcil de comprovar. Fiqueu el ditet i si veieu que surt brut és que encara no està sec. Els que no teniu paciència, podeu fer el truquito d'agafar l'eixugador de cabell i mirar de fotre-li marxa, no? Però bueno, està bé també treballar la paciència, vull dir, sabeu que això el que trigueu, després esteu mitja horeta fent altres qüestions de casa, ajudeu a la llar i després torneu a vindre i donem la segona capa. Jo, com ja us ho he dit, ja he fet aquest pas i aquí ja té la segona capa, d'acord? Ara és decisió vostra agafar el model que vulgueu, no? La idea que més us agradi per decorar. Aquest d'aquí és tan senzill com ficar l'acrílic al recipient i agafar alta tecnologia, un dit i començar a atacar tot el pot amb les vostres empremtes i els colors que més us agradi. Que us agrada més aquest, que és així imitant com si fos una flor, us ensenyo com he fet aquest. He agafat bastonets de cotó i els he agafat amb una goma. Pot ser una goma de pollastre, jo he agafat una d'aquestes del cabell. D'acord? Fiquem els colors. No en fiquem gaire, Més val que anem repetint, que si no se'ns asseca i després s'ha de llançar. Veieu? Jo poso molt poquet, la veritat, gotetes. Ui, aquest ha sortit més. I ara, una altra tecnologia punta. Agafo i mullo. Una miqueta d'aquí, agafo una miqueta d'aquí i una miqueta de l'altra. Veieu? Tutti frutti. Una mica de cada. I ara, doncs, el mateix que abans. Com que volem que tingui com una formeta així allargadeta, doncs fem el seguiment, no? Anem així acompanyant, veieu? Li vaig donant copets. I ja està. Així de fàcil. I fins la forma que a nosaltres més ens agradi. Veieu? L'efecte que dona? Mirem d'acabar així una miqueta en punta. I ja està. Ja en tindria la primera. Vull fer una altra per aquí? Doncs vinga, el mateix.
Veieu que fàcil? Si no, no cal saber molt, És tindre ganes de treballar una miqueta i ja està. D'acord. Aquí anem omplint fins on vulguem. Després, per fer la tija, es pot fer de dues maneres. Amb el dit i arrosseguem el color que ens agradi i ja està. Que no, ho podem fer amb un pinzell també. I si no, un rotulador. Tachan! Un rotulador i ja està. Després, per fer les fulles, la podem dibuixar. O si no, també la podem agafar amb la pintura acrílica i el dit, que també queden molt xules. Agafo el dit i fulleta. I ja està. Si és que no hi ha més. Super fàcil. Us anava a ensenyar un altre, que aquí no el tinc fet, que és el que deia que volia fer amb vosaltres. I mireu. Tachan! Què he posat aquí? Aquí he posat una enganxina en forma de cor. I la idea és pintar tot això i quan ja ho tingui pintat desenganxaré l'enganxina i em quedarà això transparent, amb la intenció de ficar una fotografia al darrere i que es vegi. La forma l'he triat de cor, però pot ser rodona, pot ser quadrada. Ara us ensenyaré el truquito per fer aquesta plantilla, que és molt fàcil, però si no se sap, pot ser una mica com a complicadillo, diguéssim. Mireu, és tan fàcil que només necessitem un plàstic, un paper, jo he doblegat per la meitat, d'acord? Aquí dibuixem una C, així una mica extravagant, veieu? I quan ja la tenim dibuixada, la retallem i serà el nostre cor. Val? Aquesta és la plantilla. Jo us dic, jo he fet un cor, però si voleu fer una rodona, doncs endavant, agafeu un pot, un recipient, i dibuixeu la base i la retalleu. Quan ja tenim això, ho deixem de banda, i ara agafarem o la cinta, si teniu cinta de pintar, vale. Si no, això que jo tinc es diu washi tape, però no deixa de ser una cinta adhesiva d'arròs, que a diferència del celo no enganxa tan fort i em va molt bé, és molt semblant amb això, però si teniu la de carrocero o la de pintar, estupendo. Agafem el plàstic i ficarem la cinta. Veieu? Agafem la cinta. Intentem muntar. És important que hi hagi mig centímetre que cavalqui una amb l'altra. D'acord? Important. Quan hem de posar? Fins que ens càpigui la figureta. I això és... ja està. Veus? Aquí m'hi cap. Ho veieu? Així. Vale, quan ja ho tinc així, és moment de dibuixar la meva plantilla. Una mica justet. Vale, així. Dibuixo la meva plantilla aquí. Veieu? La dibuixo. Ja la tinc dibuixada. I ara ho retallo. Directament, no patiu. Ho retallo. Molt bé. Això ja ho tinc. I ara, aquí estava la gràcia, per això hem fet tot això,
ho tinc que desenganxar, veieu? I ara ho desenganxo, que es desenganxa superfàcil, ho trec tot, aneu en compte però, ho vaig traient a poc, molt bé, ho tinc fora, i ara és quan aprofito, veieu? Tinc la forma que jo volia i ho enganxo al pot. Per què he fet això? Perquè d'aquesta manera me n'asseguro que quan vagi a pintar no es bellugui i que no m'entri pintura per sota, veieu? Perfecte. I ara doncs puc continuar. Pintaré tot al voltant. I quan li hagi donat les dues capes, podré retirar l'enganxina i me n'he assegurat que m'ha quedat la forma que a mi m'agradava. Què us sembla? Està bé el truquet, Bueno, nois, com sempre, us repto a que feu la manualitat i que m'ensenyeu després les vostres obres d'art. Vale? Us estimo moltíssim i fins la propera. Adéu-siau!